Bueno, no, el primer és que m'expliqueu com una mica el procés de per què teniu la idea de fer el festival, per què creieu que Mataró necessita el Posidonia Fest i com ha anat tot des de que projecteu la idea fins que al final estem avui aquí. Bueno, la idea de fer un festival de música va començar molt abans de la pandèmia. Fer un festival de música no és fàcil. Comencem a parlar, arriba la pandèmia, ho aturem, però la idea segueix allà fent bullir l'olla i quan hem trobat el forat, el moment i els recolzaments necessaris per poder fer el festival, doncs ha sigut quan ens hem llançat. I d'aquella idea inicial, embrionària fins ara, doncs ha nascut el Posidonia Fest, que és un festival que es fa al Port de Mataró el primer cap de setmana de setembre, 3, 4 i 5 de setembre, i que compta amb 6 concerts de grups més coneguts, grups menys coneguts, tots d'ells d'una alta qualitat, amb diversos discos a l'esquena, amb diverses publicacions a l'esquena i amb ganes de fer-ho, no ho sé. No sé, una mica això, no? Per què creieu que és important que Mataró tingui un festival com aquest i que s'acabi consolidant aquí a la ciutat? Bé, nosaltres treballem a Mataró i de la mateixa manera que com a segell Microscopi ens agrada publicar artistes de proximitat, no només de Mataró, però com a mínim de països catalans, doncs la nostra manera d'actuar també, si hem de fer algun festival o això, és fer-lo a casa i que fixa't que al cartell hi ha un 50% de propostes mataronines, és a dir, fer-lo a casa, tenir present les propostes que són del territori i treballar així en proximitat, o sigui, amb els agents, amb els col·laboradors i tot, que sigui de prop, perquè entenem que és una manera viable i maca de fer cultura, que estigui de prop. Bueno, una mica quines són les sensacions que voleu que la gent senti quan estigui als concerts, no? Perquè evidentment els artistes és la principal cosa, però també la conjunció artista-escenari fa com el tot que marcarà la diferència, no entenc? Sí, nosaltres hem pensat que sigui de petit format, estem parlant de 250 cadires, perquè tenim moltes ganes de que la gent vegi i senti un concert amb la màxima qualitat, és a dir, ja no estem parlant d'un festival on hi hagi milers de persones, que el que està a prop ho veu millor, però que està al fons no ho veu tan bé. Aquí estem parlant de 250 persones a l'escenari plantat aquí, és a dir, la gent amb vistes, una tarda d'estiu, esperem que no plogui, que faci bon dia, un cel bonic i un concert excepcional. El que tenim ganes també de convertir en això, a part, són entrades de dia, és a dir, la gent que compra una entrada per divendres, per dissabte o per diumenge, veurà 2 concerts. Llavors, el que tenim ganes és això, que primer vegin una proposta, que puguin estar per aquí, fins i tot que puguin picar alguna cosa, que puguin passejar, tot a l'aire lliure, que es puguin sentir còmodes i a la nit que hi hagi un segon concert. Veiem així com una mica que la gent tingui una experiència musical a fora, vull dir que fer-los gaudir de diverses maneres. I una mica la idea de Microscopi entenc que és aquesta edició fer sentar les bases, no? I de mica en mica consolidar el Posidonia Fest a nivell ja més mitjà termini aquí a Mataró, no? Exacte, o sigui, el Posidonia Fest no ha nascut per ser un bolet un any, el Posidonia Fest que ha nascut amb la voluntat de continuïtat, i la voluntat de continuïtat és aquí a Mataró. O sigui, seguir l'any vinent fent el mateix festival amb diferents artistes aquí mateix al Port de Mataró. Vull dir que hem nascut no perquè sigui aquest any el Posidonia Fest i a partir d'aquí desaparegui, sinó perquè sempre es faci durant molts anys i sempre es faci aquí a Mataró. Bueno, i ja una mica per tancar, o sigui, a nivell d'organitzadors, no? És un moment valent per començar projectes, no? Com ho esteu visquent vosaltres? Perquè les circumstàncies no faciliten, però això no vol dir que no es puguin fer coses, no? Mira, amb certa preocupació, com a ciutadans, evidentment, però força tranquils com a organitzadors. Primer de tot, falten encara molts dies pel festival. Després, complim tot allò perquè sigui un festival de no risc, un festival que es pugui gaudir amb tranquil·litat. Poca gent, asseguda i amb distància, i a més a l'aire lliure. Per tant, el festival reuneix totes aquelles condicions que en la pitjor època del Covid
es feien festivals. Per tant, si en la pitjor època de la Covid un festival com aquest es podia fer, ara que en teoria estem una mica millor, creiem que no hi haurà problema en que tiri endavant. Comencem el divendres, que per un costat hi haurà Cine Núria a les 7 de la tarda i Pau Vallvé a les 9:30 de la nit. El segon dia hi haurà primer Ria Sampai a les 7 de la tarda, el dissabte, i Maria del Mar Bonet a 9:45, i tancarà el festival el diumenge dia 5, Gessamí Boada, a les 7 de la tarda, i Txell Sust, en trio, a 9:45. Les entrades es poden comprar o per dies individuals o un abonament per tot el festival, i es poden comprar a posidoniafest.cat. I bueno, parleu-nos una mica també dels estils musicals que podrem escoltar i bueno, una mica també del perfil de cada artista o grup que ve. Hem volgut una mica l'espectre musical del festival. Comença amb el pop independent, és la primera nit, Cine Núria, proposta de Mataró, són, jo crec que super recomanables. Després amb el Pau Vallvé, que diríem que ell ja té molta més trajectòria, no? Ell ja porta molts anys. La segona nit és una nit més de cantautora mediterrània, per dir alguna cosa. Per un costat hi ha Lia Sampai, que està presentant el seu segon disc, Amagatalls de llum, que és una autèntica perla. Jo crec que a la gent li agradarà moltíssim aquest concert. I tot seguit, Maria del Mar Bonet. Maria del Mar Bonet, probablement... Bueno, ja veurem en quin format vindrà, perquè és una cosa que ens estem reservant fins a l'última hora, tant el format com el repertori que farà. I per últim, tenim una nit una mica entre pop amb tints de jazz, que seria per un costat la Gessamí Boada, que està presentant el seu segon disc, on començo jo, i la Txell Sust, que ens ha dit que farà un trio, farà un repàs de versions d'aquestes que coneix tothom, versions de cançons clàssiques que canten homes, doncs cantades així per dones i en format una mica el seu estil jazz.